aquests dies, com us deia, podeu anar a la sala Beckett a veure una de les obres més divertides i àcides d'aquesta temporada. El títol, bastant meme, com us he dit, es titula Del fandom al troleig, una sàtira del bla, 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 i tu, Roger, que hi vas anar el cap de setmana, et va molar perquè a l'espectacle hi apareixen dos punts. Un cub de Rubik, un joc d'escacs, personatges pedants, personatges decadents i bromes amb una persona amb càncer. I can relate to everything. M'ha encantat cada element, sóc jo literal, els objectes d'aquesta obra de teatre. A més, us molarà, oients, perquè en aquesta obra de teatre es qüestionen termes com ara autoficció, visca, també expressions com ara generar debat o tenir una veu pròpia. Per tant, jo, en acabar de veure l'obra de teatre, em vaig apuntar al meu bloc de notes, vaig posar teatre necessari i intèrprets en estat de gràcia. Quasi vaig estar a punt d'apuntar teatre que remou consciències i vaig dir, bueno, Roger, què escrius, no? Bé, deixem davant del que em va semblar a mi, per molt interessant que sembli, anem a les persones que sí que han escrit, la Berta Prieto, en aquest cas a l'espectacle, i la Roser Dresaire. En aquesta obra hi veureu tot un seguit de personatges femenins, que cada actriu n'interpreta uns quants, que li dona bastant de valor escènic a l'obra, i que més enllà de temes com ara la pressió estètica, el síndrome de la impostora, els deixem com de banda i anem una mica més enllà i en trobem una altra, que és la pressió de ser una creadora boníssima, de ser un artista contracultural i patar-ho fortament. Vale. L'heu sentit, aquesta pressió? És com un primer batec d'aquesta obra? Sí. Sí, la resposta és sí, però... Però bueno, també jo crec que el que és guai d'aquesta obra és que intenta transgredir com aquesta primera pressió i en riure-se'n una mica també d'això mateix, perquè en el fons tampoc ningú espera tant d'una mateixa. Vale, però això es peta, allò de la síndrome de la impostora, directament, no? I anirem com de manera una mica secundària. Val. I tornem de seguida. Però ara que tenim confiança amb la Berta, una cosa que ha dit també d'una entrevista és, em crec més llesta que la resta, una cosa que us podeu sentir identificats de vegades, un punt de partida que suposo que també serveix per fer ironia i autocrítica, perquè, de fet, de totes les coses que es critica i es carrega en aquesta obra de teatre, potser l'autocrítica encara està sempre per sobre, no? Sí, a veure, jo crec que aquest punt de partida en realitat és com una exageració. Llavors a mi em fa molta gràcia quan escric com portar al límit com pensaments que tots tenim, però què passaria si els fas com de forma literal, que és com això de fer-se tonta o de creure's més llesta que la resta. Sí, clar. L'autocrítica va per davant, sí, com si estiguéssim al col·le, no? Sempre autocrítica. Bé, mira, t'agafo això que has dit de voler ser tonta, que de fet, oients, és un dels fils narratius principals d'aquesta obra. I, clar, voler ser tonta. A mi m'han portat des de Diògenes fins a Lisa Simpson, identificant-me sobretot més amb la segona, no? El de voler ser tonta per ser feliç. Això potser és una de les coses que ja ens comencem a posar seriosos quan llanceu aquesta pregunta. Lo de Diògenes, per què ho dius? Ah, perquè diguéssim, rebutjava tot, retenia sentit i és millor estar en un cubell d'escombraries i no fer res. Vull dir, en lloc de petar-ho, saps? Ja, és que de cop té com bastant vincle amb l'obra, perquè hi ha com una idea com d'acumulació. O sigui, jo crec que també és interessant d'aquesta premissa, no tant aplicar-ho com a lo personal i a lo literal, sinó que jo crec que neix i des d'on la gent, jo crec que s'hi pot sentir identificada, és com des d'aquest lloc d'accés i de no poder abarcar-ho tot i, per tant, negar aquesta acumulació. Llavors, com amb la proposta escènica, també té com un pes, com aquesta idea de sumar fins que al final no queda res. Hi ha moltes coses, com deia l'Albert, hi ha molt horror vacui, hi ha un cub de Rubik, una partida d'escacs, hi ha un llit, hi ha coses que cauen de dalt i de baix, només faltava la trampilla, que trobava falta del teatre clàssic, la trampilla per on surt el fantasma, i també dir-vos que hi ha molt de, diguéssim, llenguatges diferents, vull dir, hi ha text, hi ha performance, hi ha sketchos, hi ha TikTok, que és molt important, també hi ha peces de dansa, o sigui que quedi clar que això que estem presentant avui és musical i és comèdia, vull dir, parteix d'aquí. Si algú s'enfada, doncs mira, millor, però vull dir que és per passar-ho bé. Per què? Perquè s'hauria d'enfadar algú? Perquè és tot alhora. No, perquè critica una mica tot el que hi ha al nostre voltant i, de fet, sense anar més lluny, critica com els mitjans culturals parlen de la cultura. Vull dir, també. Sí, m'interessa això. Si voleu, podem tirar per aquí, també. Puc preguntar si s'enfada la gent? Hi ha hagut gent enfadada sortint de l'espectacle? No, però hi ha hagut molta gent que se sent identificada i que penso, a veure, potser no. A veure, explica això. Jo m'estic perdent, he de dir que sense haver vist l'obra, estic veient unes capes de postironia i meta-ironies i tal, que m'ho estic imaginant tot al meu cap i vaig com perdut per la vida. Vull dir que trobo que s'ha d'anar a veure, no, això? Sí, és difícil d'explicar. Sí. Sí. Sí, clar, s'ha d'anar a veure. Quina és la pregunta? No, si has de venir a veure l'obra. Una consideració del pitote mental que tinc ara mateix jo, no? Clar, és normal, perquè no l'has vist. Però sí, hi ha, bueno, aquesta cosa com que hi hagi moltes capes i que cada escena tingui un to i tal, realment també és com una aposta que suma com a favor d'aquest horror vacui que dèiem abans, i a part perquè és molt divertit.
Un altre element, que ja ara que dèiem aquests tòpics teatrals amb els quals hem volgut engegar aquesta entrevista, també dir-vos que, almenys el dissabte que vaig anar jo, la gent es va posar dempeus. Mm. Val? Sí, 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 a la vera em mira amb cara de sorprès. Ironia? Meta-ironia? Jo crec que els hi va agradar molt. Sí, saps? Vull dir, aquí, per un moment us heu alliberat de les capes d'ironia i realment el dia que vaig anar jo la gent va sortir supersatisfeta. És sol passar en cada sessió, gent dempeus? Sí, bueno, cada no, però sí, bastants dies. Mm-hmm. Clar, i és que no hi vaig sempre, llavors em passen com report per WhatsApp. Sí. Llavors més jo... Més o menys sincer. No, sí, a la Júlia està agradant molt. Sí, la veritat és que sí. Mm-hmm. Quan hi vas, tu, Berta? Quan puc. Quan pots, eh? Sí, però també part de la gràcia no sortir és no haver d'anar cada dia, perquè... Vale, és que anava a preguntar justament això. Hi ha un moment que decideixes no protagonitzar el teu propi text? Sí. Es va considerar sortir a escena, també? Sí, sí, es va considerar, sempre es considera, però crec que ja era too much, perquè era com el primer text que escrivia sola, sí, que dirigia sola, bueno, que la Lola Rosales, que és amb qui jo treballo sempre, també m'ha fet d'ajudant de direcció i ha estat en tot el procés i ha sigut com superfonamental, però diguéssim com que era la primera vegada que jo tenia com la responsabilitat única. I ja actuar em semblava tomat. A part que jo fer funcions és una cosa que em fa una mica de mandra. Perquè són 5 setmanes, cada dia fent el mateix. Et fa mandra anar a feina cada dia, no? Una mica. Clar, clar. Sí, aquí cada dia fem una història diferent, sí, si no sí, ens avorrim. Però clar, el teatre coses, sí, va fent. També és que s'ho memoritzen, tinguem en compte això. Nosaltres també, a vegades. Roser, ja que hi ets tu cada dia a la funció, els dies que ve la Berta i els dies que no ve la Berta, és diferent? Sí, una mica. Què passa? Fa una mica més nervis quan hi ha la Berta. Sí? Clar, sí, sí. Tu curres més, fins i tot? Hi ha aquesta cosa? No, sempre ens currem cada dia, vale. Cada dia, 100%. M'estava preocupant. Però fa més nervis per què? Per què? Explica-m'ho. Bueno, ara m'estic imaginant, jo, com que estic fantasejant tota l'entrevista, m'estic imaginant que la Berta és fatal, no? És una tia superdura. No, no, és no perquè ella sap, o sigui, ella sap quina és la nostra millor versió. O sigui, ella sap les funcions bones, llavors ella s'ho sap de memòria i sap quan la clavem i quan no. Bueno, sempre li pots dir, és que has vingut... Passa notes. Vingut, avui que has vingut no era el meu dia... Clar, se m'ha dit, se m'ha dit. Això es fa molt quan tu vas a veure un amic que actua, no?, al teatre o té un grup. Sempre diu que n'has fatal. Sempre et diu, mira, has vingut un dia que no tal, no? Sí, jo ho dic gairebé cada dia. Sí, exacte, quedes bé sempre. Un altre terme que mola molt, que és el de teatre generacional. I a mi em dona la sensació que és una obra molt centenial, però és una mena d'obra generacional, no generacional. O sigui, heu volgut també expulsar-vos això de sobre? Jo crec que és com el menys generacional que he fet. I també es veu molt en el públic com que realment està venint gent d'edats superdiferents i això va en sèrio. O sigui, és com el que sempre es diu, però en sèrio que venen des d'adolescents, superadolescents, fins a senyores grans. I potser generacional en el moment en què la protagonista pues és Zeta i parla les coses com que li importen, però com que hi ha tants personatges i tants punts de vista, per mi retrata com més un moment que no pas una generació, saps? Sí, sí, sí. Sí. Hi ha odi intergeneracional, el que deies, no, això? No, perquè em mola perquè... gràcies, creadores Centennial, per no odiar els millennials o gent fins o i tot... Els X, els X. Gent que estan més llunyanes. No els odies, oi? No els odio. Els X estan en terra de ningú, eh? Calla. No, clar que no. M'acaba d'enfonsar en una cosa que sé perfectament. No, perquè esteu, no? Com a la trinxera. Ens han oblidat. Està bé d'una, sí, banda, perquè els boomers... Sí, és com que ningú riu ni ningú el reivindica, no? Exacte. Els boomers reben a saco, però nosaltres... Sí, allà... Se n'enteren massa. No, és veritat. Sí, és veritat. Valtros, sí. Jo crec que sou els que més ho diu. Tu que tens 40, no? Em faig 47 avui, gràcies, clar, Berta. Clar, 47? Sí, perquè ha menjat, que l'he portat, que és el meu aniversari. Ah, és el teu cumple. Ah, sí, però no, me caldo, fes-ho, eh? Sí. No, però penso com del pal que no heu viscut res com prou cru com per tenir res a dir, sempre ho penso. Jo penso com els pares del col·le de la... Perquè jo feia de monitora de menjador. Llavors, els pares del col·le, com de la teva generació, sempre són uns pares com que volen anar de guais, però que no van... Ai, no sé. És que té tanta raó. O sigui, en el fons m'està fent tanta ràbia, però tens tanta raó. Sí, vam, sí, sí. Vam néixer... Al millor moment. Sí. Vam néixer acomodats. Clar. No hem viscut ni una guerra, ni una debacle social. Si heu saltat com totes les crisis, sí. O sigui, com en els balcòmics... El Covid moments. Tampoc us va afectar tant. Clar. I a més, ocupem llocs de poder, sobretot si som homes. Sí. És que va fatal. Parlant d'homes, parlem de la cancel·lació. Hi ha un personatge en aquesta obra de teatre que és el policia del Cringhead. Sí. I jo trobo que... És el que fas, sí, tu. Ah, creus que amb aquest personatge que t'ha escrit bellament la Berta esteu ja també traient de sobre això de la cultura de la cancel·lació? Voleu superar ja aquesta fase, ja que ens parles del moment en què estem vivint? Clar, és un policia que diu que es pot fer i que no. I que es clar, pot dir clar. Que no es pot dir. Clar. Tema, no? Tema, no, a veure, nosaltres no estem fent res. Nosaltres només fem coses que ens fan gràcia i ja està. Sí. Però jo crec que amb aquest personatge...
També la gràcia és com riure una mica del que hem pogut ser nosaltres mateixes, sí. I d'aquests límits, en realitat, que són com... Bueno, no sé tu què n'opines, però per mi... Per mi són molt avorrits. Exacte, avorrits. Vull dir, sí. Ja, yeah. I a l'hora de... O sigui, la inspiració a l'hora d'escriure aquesta obra, o sigui, què et va... O sigui, d'on et va néixer? Lo de Policia del Cringe, per exemple, és de feines que he fet jo, de llocs on m'he trobat jo, que la cop la gent em diu... Això mola o això no mola? Saps que ets una mica, et sents una mica portaveu de lo modern. Yeah. I al fons no és tant com per ser policia del cringe i per tenir una moral molt elevada, sinó perquè et col·loquen en un lloc molt estrany i tu també penses com que la gent que t'ho està preguntant també pot sortir al carrer, yeah, i tenir opinió pròpia, saps? Hòstia, m'estic sentint tan representat com... en negatiu per això que diu la Berta avui, que no sé si estimar-te o odiar-te avui, perquè l'estàs clavant. Però jo, amb 47 anys, quan ve una persona molt jove a l'estudi, un estudiant en pràctiques o de vet, dic, escolta, això que estem fent és molt vell. No? No sé què, tiro d'això, tiro d'això. Però això no s'ha de fer, però no per la persona. Per què no s'ha de fer? Bueno, perquè tu també ets una persona amb ulls i amb cervell que pot sortir al carrer a pensar si et mola o no et mola. Ja. Yeah. Saps? No sé. Entenc que certes tendències potser si... Clar, a mi se m'escapen. Vestim molt malament. No cal estar sempre a la moda. L'Albert pregunta per vocabulari modern. Això de... Sí, jo no hi cringe. Què puc dir per ser més modern? Si dic l'atxe, és fatal per una persona de 47 i efectivament ho és. És raro, és raro. Efectivament ho és. Per tant, no ho dic. Bé, és fatal per una persona de 47 i per qualsevol persona. De 20 també, eh? Sí, sona molt malament. Mira, ara que tenim aquests moments divertits i que la Berta ha dit clarament que el que ha fet ella és només per riure. També ho deia James Joyce, que jo he vingut aquí només a fer riure la gent. Una cosa que m'ha agradat del teu espectacle és que en un moment s'alerta de la intel·lectualització dels ideals. Jo aniria més enllà i jo trobo que ens alertes de la intel·lectualització de qualsevol cosa, que és una mica el que estem fent aquí. Estem parlant de temes de hi-hi-ha-ha, de trolls, d'XD, cosa que jo defenso, i de memes, però, clar, jo anant a llibre a l'obra i prenent notes, no puc evitar intel·lectualitzar tots els conceptes que ens estàs tirant. Està bé o deixem de donar-li concepte a tot? Jo crec que deixem de preguntar-nos si està bé o està malament. Vale. Per començar. Yeah. Per començar. No, jo crec que del que se'n riu l'obra és d'aquesta falsa intel·lectualització i d'aquests discursos, en el fons, prefabricats, que són molt pretensiosos, però que tampoc ens aporten idees noves, és simplement com un reciclat del reciclat del reciclat de la idea que algú va dir un dia en un TikTok. Sí. Jo estic molt a favor d'intel·lectualitzar les coses i de generar pensament, però crec que cada cosa té el seu lloc. Llavors, el que no pot ser és que a cada mínim programa cultural, que en el fons és també d'entreteniment, intentem o pretenguem fer algun discurs interessant sobre alguna cosa que hem vist a internet abans de dormir, saps? I entra el judici aquí? Judicis directes? Per exemple, tot pot estar bé o tot pot estar malament, tot està bé o tot està malament, però es pot dir qualsevol cosa. Ara fèiem la broma de la meva generació i tal. Hi ha una mirada sempre... com una mica fiscalitzar certes coses, també, en el teu discurs, o no? O tot està bé, realment? No estic entenent la pregunta. Sí, estàs dient que tot està bé o tot està malament, depèn de com tu miris, i que deixem de, que has dit abans, intel·lectualitzar-ho tot, no? I en el cas de posar en tela de juicio, ho diré en castellà perquè no em surt en català, certes històries de la vida, per exemple, generacions o fer artefactes culturals, en el teu cas, creus que ets una persona que emet judicis forts tota l'estona? Perquè jo una mica la sensació és que sí. És que jo crec que tu tens aquesta sensació perquè et sents jutjat. No directament jo, No directament jo. És broma. Avui sí, però no directament. És broma. No, clar que emeto judicis, òbviament. Tothom ho fa. No? Sí, tothom ho fa, però... Però hem d'anar tranquils per la vida, igualment, no? I tant, això sempre. Això és el més important. Ja està, no tinc cap més pregunta. Jo tinc una pregunta de merda, però em mola quan els artistes, amb les vostres creacions, em doneu peu a fer-la. I aquesta pregunta és, tots som capaços de fer art? Crec que avui la puc fer perquè la vostra obra és un dels temes principals. És que jo crec que no. Tu jo també que no? Crec que no. Per què? Joder, perquè no tothom té talent, no? Ja.
És difícil l'explicar. No, és fàcil. És que és art. Primer hauríem de delimitar, però clar, és clar, que tenim 20 minuts. Però és una qüestió, és una qüestió de... Mira, aquests dies que s'està posant tant en judici, també ho ha dit l'Oriol Pla i ho han dit altres persones, el fet d'estudiar o no interpretació, no sé si heu vist el tall famós d'Oriol Pla dient és que la meva família estava molt mal vist a l'Institut del Teatre i aquell actor que es diu Hobbit també va fer mofa del tema. S'ha de cultivar aquest talent estudiant, per exemple, interpretació a l'Institut del Teatre? O hi ha una cosa de flow que gasteu vosaltres que dieu, sí, jo sí que puc pujar a un escenari, jo sí que tinc una qualitat aquí? Uau, no sé, és que és... Jo crec que les escoles d'interpretació en general són llocs molt mediocres, sobretot aquí a Barcelona. Per què? Home, perquè et fan... O sigui, per mi et treuen tots els diners, totes, o sigui, menys l'Institut del Teatre, que és pública, la resta totes són privades i, per tant, valen moltíssims diners. I llavors també et venen uns mètodes i unes coses que per mi són relatives. Ara, sí que penso que sí que és important la tècnica i sí que és important formar-se. Sí. Llavors, crec que la formació artística que tenim sigui una merda no vol dir que reneguem de la formació. Mira, en aquest sentit, sí. És que crec que t'estàs convertint una mica en la nova Albert Serra, perquè una cosa que diu sempre és perquè allò de treballar amb el que és intèrprets de professió i tal, una cosa que li desagrada. I potser, no sé si és el teu cas personal, però sí que en aquesta obra has optat per unes intèrprets en concret que potser no tenen la formació clàssica. Sí, a veure, la Roser és actriu, i la Laura també, i la Belén també. La Belén. En realitat totes ho són, perquè estan actuant, i per potser tant ja ho són. Potser la Judit Martín no tant, no? Joder, és molt actriu, eh? Sí, és molt actriu. No, sí que m'agradava d'aquesta obra com que les intèrprets que hi formessin part també tinguessin com projectes elles a part, perquè penso que va com a favor del discurs de l'obra i d'aquesta cosa metateatral i d'aquesta cosa com superacumulativa de projectes i projectes i projectes. Però tot i així, per exemple, la Roser té formació de ballarina i per mi és com una molt bona manera de formar-te com a actor o actriu perquè en el fons treballant el cos treballes moltes coses i no sé, menys parides que les emocions. Hi ha moments de ballet, eh? Oients en aquesta obra. Ah, sí. Sí, dit sí. Que hi ha humor, comèdia, crítica, sketchos i performance, hi ha ballet, i jo he gaudit cada fase i he rigut moltíssim. Es diu del fàndom el troleig, una sàtira de bla, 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 la teniu a la Baked, dirigeix la Berta, protagonitza la Roser, però també la Belén Barenys, la Judit Martín, la Irene Moray i la Laura Roig. Gràcies per venir i ens veiem ben aviat. A vosaltres.